Atracción de importación es mitjançant els canals RSS. Hem de cercar la revista que ens interessi y un cop a la revista hem de cercar el símbol de RSS, cliquem a sobre y copiem la URL. Després anem a Zotero y a la carpeta fosca desplegable seleccionem canal nou de URL y peguem la URL que havíem copiat. Li podem canviar el títol i veieu que s'ha creat un nou apartat que es diu Canals i a sota està el canal d'aquesta revista. I aquí teniu la llista dels articles que ara mateix podeu importar. Podeu fer cerques i aquí podeu importar un article o diversos articles a l'hora. La receta els afegeix a la carpeta general, a la meva biblioteca, però jo puc escollir altres carpetes. Jo tinc aquí una carpeta que es diu Social Media, que està buida, i escolliré aquesta carpeta, clico a sobre i comença a importar. Veieu que no només importa a la referència, sinó també els PDFs i els snaps sot de la pàgina. Aquí tinc els dos registres que havia importat. Aquí està la referència i aquí teniu un enllaç al PDF i un enllaç a la pàgina del document. Si jo clico aquí, aniré a la revista Comunicar, a la pàgina en concret d'aquest article.